nom era provisional i llavors quan ja ens van dir que quedava com a nom definitiu a l'Institut Escola Eixample, vam pensar que seria bo que tota la comunitat educativa pogués escollir una imatge i a més perquè a nivell de xarxes, a nivell de samarretes, a nivell de bosses, buscàvem una forma molt més simple que fos més fàcil de tenir-la posada a la web i a l'Instagram i on sigui. Hem estat jugant en diferents idees, treballant amb imatges de part del centre o de l'Eixample i al final doncs, hem anat escollint, eliminant fins als dos que ens han semblat més versàtils. Sí, em sembla molt bé que pugui haver una democràcia perquè així tothom està d'acord amb el símbol que vol. I que tota la comunitat educativa estigui involucrada em sembla superimportant, sí, i que tothom pugui votar. És molt difícil perquè trobes avantatges a tots i inconvenients a tots i llavors has de valorar què guanyen, si els avantatges o els inconvenients.